Aquestes que ara veuran són imatges gravades a Sant Antoni, als passeigs de vora del doctor Fleming, l'avinguda, aquesta matinada. Ambients integrants desconegut grup de Muter Los Ángeles de l'Infierno, que estaven a Eivissa celebrant el seu aniversari, s'han barallat amb un grup de joves que hi havia al centre del poble. Fruit dels colps, la guerra campal s'ha saldat, diversos ferits que han necessitat atenció sanitària. L'altercat no va deixar indiferent aquells qui passejaven per la zona, que van decidir gravar-la amb els seus aparells mòbils.